Comencem ja aquesta segona part, després d'haver escoltat, diguem, la visió més seriosa, més formal, més estructural del món de l'administració electrònica i l'administració digital, etc. Ara farem un salt una mica, un petit salt mortal, perquè entrarem en el món ara de la jam session de les xarxes socials. La idea és que tinguem una visió, diguem, el més àmplia possible de què representa l'existència de les xarxes socials i què suposa l'estar dintre d'aquestes xarxes socials i què suposa no estar-hi també, perquè a vegades no només és important saber què passa si hi soc i també què passa si no hi soc. I en aquest sentit tindrem aquí a dues persones que ens ajudaran molt i molt. Per una banda tenim el Marc Sabater, que com sabeu és el director de SBD, que és l'empresa de comunicació que porta la comunicació del fòrum, per tant ens coneix jo crec que més que nosaltres mateixos, des de fora sempre et veus més bé. Ell, juntament amb el Pablo Montfort, que és el responsable de comunicació de l'oficina de la síndica de Greuges de Barcelona, ells ja van fer un dueto farà uns mesos, com es diu això, a Vilafranca, el mes d'octubre, a Vilafranca, amb en Jaume, i la veritat és que d'aquella sessió em va sortir un interès important de que això tingués continuïtat, de que li donéssim una altra volta i fins i tot de que, home, per a aquells que no tenen un coneixement molt gran del que representa tot això, doncs refrescar una mica les bases, els fonaments en els que s'apoya tota aquesta idea de les xarxes socials i dèiem, fins i tot, i hem posat un taller allà darrere amb una sèrie de pantalles que si algú s'anima a que avui pugui llançar a l'espai un compte de Twitter o una cosa per l'estil, doncs escolta, és un gran moment per fer-ho. Tindrem aquí dos professionals dels millors que poden haver-hi en aquest sector i gent que ens coneix molt a nosaltres i coneix l'ofici. Per tant, estem amb les millors mans. Si algú té l'interès de llançar-se i posar en marxa un compte de Twitter avui, seria com que poguéssim batejar una criatura en un acte com aquest. Seria ja arrodonir la festa d'una manera total. Penseu que per malament que vagi sempre ho podeu esborrar l'endemà. Vol dir que això no és una cosa de per vida, demà les podeu esborrar i no passa res, però el cop que us marqueu avui obrint un Twitter, Déu-n'hi-do. Bé, doncs teniu la paraula. Em sembla que començarà primer el Marc a parlar una mica dels aspectes més bàsics, més fonamentals i tal, i l'interès que té tot això, i després continuarem amb el Pablo, que anirem una mica més del punt de vista més pràctic, però també explicant aspectes que interessen dominar respecte a aquesta matèria. Vinga, som-hi. Ara sí. Gràcies, president. Ara m'ha fet pensar això que us deia, que si sempre teniu la possibilitat d'esborrar-ho, jo tinc un client que no es dedica a l'administració, sinó que es dedica a organitzar concerts, i sempre, el dia abans d'un concert, sempre diu, anant bé serà un desastre. Una miqueta, amb les xarxes sempre podíem aplicar això, i anant bé serà un desastre, però... Abans de començar, moltíssimes gràcies al fòrum, en nom del Pablo i meva, que ja fem una parella artística, diguéssim. En nom d'aquest duet que diu el president, moltíssimes gràcies al fòrum per haver-nos convidat a explicar-vos 4 coses de les que nosaltres fem habitualment, que és treballar amb les xarxes i amb la comunicació. Ho vam fer, com deia el president, a Vilafranca i no ho havíem fet tan malament des del moment en què ens hem donat a convidar, tot i que avui és diferent. Avui la cosa és molt més pràctica i, per tant, tocarem una miqueta més la fibra aquella que tots tenim quan ens parlen de xarxes socials i els nervis que ens provoquen les xarxes socials i aquesta mena de cosa al desconegut, que sembla que estiguem entrant en una dimensió desconeguda. Per això hem plantejat aquesta xerrada amb una primera part que us faré jo molt breu, en la qual insistirem en el que ja dèiem a Vilafranca, que les xarxes socials d'entrada han vingut per quedar-se, per tant no cal lluitar contra les xarxes socials perquè no les tancaran, entre altres coses perquè són un negoci bastant lucratiu pels senyors que les tenen. I d'altra banda,
s'ha de perdre la por, és a dir, no podem actuar o no podem pensar en les xarxes socials amb la por que habitualment tenim respecte a aquests dispositius. Per què tenim por? Doncs perquè bàsicament les xarxes socials estan molt penalitzades en aquests moments, molt penalitzades. Si escolteu algun programa de ràdio al matí, és constant el fet que les xarxes socials sempre es parlen, em refereixo al Basté, per exemple, sempre se'n parla en negatiu. Sempre Twitter no és el món, com si el que no hi ha a Twitter sí que fos el món. És a dir, sempre tot és malament, tots són fake news, tots són bots que fan respostes automatitzades, tot és contaminació, tot és infoxicació, en fi, es parla molt de lo dolentes que són les xarxes socials i es parla molt poc, en canvi, de lo bones que són les xarxes socials i de tot allò bo que tenen les xarxes socials. I només, diguéssim, per pensar en lo bo que tenen les xarxes socials, imagineu-vos què seria en aquests moments avui mateix, ahir i d'aquí uns dies, tot el judici del procés sense les xarxes socials, sense aquest contrapunt on la gent pot des d'esbravar-se fins a demostrar que les coses que s'estan dient no són veritat, que les coses que s'estan dient són mentida, o que són veritat, o que, etcètera. Imagineu-vos tot això en un moment en què la gent no es pogués expressar. I això és un cas agut i puntual i molt gros i molt bèstia, però quan estem parlant de sindicatures, imagineu-vos que seria el vostre municipi sense que la gent es pogués expressar a través de les xarxes socials i sense que vosaltres poguéssiu detectar el que la gent pensa, el que la gent creu, el que la gent diu, o part de la gent, a través de les xarxes socials. Per tant, si partim de la base que no es pot tenir, diguéssim, no podem lluitar contra les xarxes socials, que no els hi hem de tenir por i que tenen moltes coses bones, entendrem el que ja us deia, el que us dèiem a Vilafranca, en el taller que vam fer a Vilafranca, que les xarxes socials s'hi ha de ser, les sindicatures hi han de ser les xarxes socials. La resposta a haig d'estar a les xarxes socials només és una, és sí, hi heu de ser-hi, A partir d'aquí hem de veure com ser-hi, però que s'hi ha de ser, sí. Entre d'altres coses perquè ja hi sou, encara que no ho sapigueu, ja hi sou. És a dir, si busqueu algun dia, us feu un Google You, que es diu, busqueu la vostra sindicatura a Google, segurament us trobareu que molta gent ha parlat de la vostra sindicatura, molta gent ha dit coses bones de la vostra sindicatura, molta gent ha criticat la vostra sindicatura, molta gent ha preguntat com accedir a la vostra sindicatura o a la vostra defensoria, i per tant ja hi sou. A través d'altres, partint d'aquesta base, siguem-hi nosaltres, que com a mínim podrem respondre si cal respondre, com a mínim podrem escoltar si cal escoltar i com a mínim estarem allà on hi ha la ciutadania o part de la ciutadania a la qual ens dirigim. Per tant, hem d'estar a les xarxes socials? Sí, perquè ja hi som, i sí, perquè les xarxes socials tenen dues coses que les sindicatures les teniu d'essència, de creació, d'origen, que és la necessitat d'escoltar la ciutadania i la necessitat d'estar al costat de la ciutadania. Oi que això ho feu cada dia quan obriu l'oficina i teniu els ciutadans que us venen a presentar queixes o us venen a demanar informació? Doncs això mateix és el que es pot fer a les xarxes socials amb molta més efectivitat, diguéssim, que la que teniu a l'oficina, que teniu un temps limitat, que la gent ha de venir caminant, etcètera. Per tant, sisplau, perdeu la por a les xarxes socials. Hi ha un argument claríssim de les xarxes socials que moltes vegades no ens plantegem i que fa perdre la por de seguida. Les xarxes socials, si ara us pregunto, quina és la primera xarxa social que es va crear? Tothom diria Facebook, Snapchat, jo què sé, qualsevol xarxa social que hi havia abans. I quin any es van crear les xarxes socials? El 1990, el 1994? No, les xarxes socials han existit des del minut zero de la humanitat. És a dir, nosaltres aquí som una xarxa social. La tribu dels neandertals que va començar a tractar la pell aquí amb un no sé què, era una xarxa social. El bar on feu el cafè és una xarxa social. La meva família és una xarxa social. Els vostres companys de feina i de sindicatura són una xarxa social. Xarxes socials hi han hagut sempre. Què ha passat ara? Què és el que ens diferencia? Que és que ja hem aplicat una tecnologia que les fa super més efectives. I, per tant, tenim una sensació que ens estan avasallant i que, per tant, no podem controlar-ho i que és una cosa molt dolenta i que, a més, hi ha gent que les aprofita malament. Sí, hi ha gent que les aprofita malament, però com a xarxes socials, diguéssim, no hem fet res més que digitalitzar una cosa que existeix de tota la vida i que és el nostre ambient natural on ens movem sempre. Per tant, perdem-li la por, siguem-hi i siguem-hi amb una manera planificada. Les xarxes socials... Diguéssim, jo volia que entenguéssiu dues coses, ara que ho parlàvem amb la síndica de Rubí. D'entrada dius, hosti, estan les xarxes socials, quin agòbio, com ho farem, la gent em criticarà, m'escriuran mails i no sé què. Lead, titular de la xerrada, tranquil·litat. Tranquil·litat, no passa res. Estem a les xarxes socials perquè
les volem fer servir a favor nostre, no? Per tant, tranquil·litat, actuem a les xarxes socials amb tranquil·litat. I això és una xorrada, i sembla que estiguem fent aquí una xerrada sobre mindfulness i ara que comencem tots a fer no sé què, però és que és bàsic. Hi ha dos factors a les xarxes socials que són la clau de tot, la tranquil·litat, i el segon factor és la honestedat. El segon, que es dona per suposat en el vostre cas. I el primer l'heu d'aplicar tranquils. Estem a les xarxes socials, però no vol dir que haguem de publicar cada dia, no vol dir que les haguem de mirar constantment, no vol dir que haguem de respondre al cap de 5 minuts que ens han dit alguna cosa, no vol dir que només rebem crítiques, no, tranquils, estigueu-hi, veieu el que hi ha i a partir d'aquí aneu aprenent a estar a les xarxes socials. I un cop, diguéssiu, feu aquest clic de, ostres, que bé que estic a les xarxes socials, veureu que és una eina molt útil per la vostra feina. I el segon és una honestedat, és a dir, no intenteu ser per les xarxes socials el que no sou a la vida real. I això és una altra cosa aquestes de mindfulness que sembla que sigui qui sap què, i és una cosa super necessària quan som una administració pública i treballem a les xarxes socials. Les xarxes socials són tan àmplies, aquesta sala de bar on estem a les xarxes socials són tan àmplies, hi ha tanta gent i ens coneix tanta gent que si intentem ser alguna cosa que no som, ens agafaran de seguida. Llavors sí que tindrem un problema. Llavors sí que tindrem que habilitar canals per intentar dissimular, i això passa constantment. En els polítics passa constantment. I ara comença la campanya, bueno, ara comença la campanya electoral. Ara es posen més nerviosos del que és habitual i els agafarem per tot arreu. Per què? Perquè intenten ser per un lloc el que no són en un altre. I això, diguéssim, és molt contraproduent. I és una recomanació d'aquelles que dius, hosti, parlem de coses pràctiques, no de filosofia, i és una de les claus de les xarxes socials per no tenir-hi problemes. No intentem ser per les xarxes socials la sindicatura number one d'Europa. No intentem publicar per publicar, no intentem ser els més guais de la colla, no intentem, si no ho som, endavant. Però són dos criteris, tranquil·litat i honestedat, que encara que puguin semblar molt filosòfics i molt morals i molt, si vols tu, fora de lloc, són dos criteris per actuar amb certesa dintre les xarxes socials. Això, diguéssim, seria la gran filosofia de les xarxes socials. Baixant ja una mica més al terreny pràctic, no podem estar a les xarxes socials sense planificació. Els que ens dediquem a comunicació sempre els diem als nostres clients que si teniu, per exemple, un blog, hi ha una cosa pitjor que no tenir un blog. Nosaltres ens dediquem a això i heu d'entendre que moltes vegades facturem per contingut i, per tant, encolomem blogs a tots els clients, encara que tinguin una farmàcia al mig del desert. Nosaltres, fes un blog, sempre fes un blog, que genera continguts, fes un blog. I sempre els diem després, és molt important tenir un blog, que no és objecte d'aquesta xerrada, però hi ha una cosa pitjor que no tenir blog, que és que tenir un blog mort. És a dir, si has de tenir un blog mort, no el tinguis. I el mateix es pot aplicar a les xarxes. Si heu de tenir les xarxes mortes, no hi sigueu, perquè no hi ha res pitjor que si jo soc un ciutadà i me'n vaig tiro una mica cap a casa, que no és el cas, me'n vaig a la sindicatura de Sabadell, i vaig allà a intentar veure què està dient la síndica i l'últim post és del 13 de desembre del 2013. La imatge que m'emporto és fatal, no? Per tant, com es soluciona això? I com es soluciona aquest neguit que ens provoca estar a les xarxes? Planificant. Hola, síndica. T'he deixat bé, Planificar i planificar. És a dir, què posarem, a quines xarxes estarem, qui tindrà poder sobre aquestes xarxes, qui escriurà, qui tindrà la capacitat de publicar un contingut, qui no, etcètera. És a dir, tenir molt clar per què farem servir les xarxes. I, per tant, abans d'obrir una xarxa, si no la teniu, heu de dedicar, no sé si 1 hora, 2 hores, 3 hores, 3 dies, una setmana, el que sigui, a seure-us i a parlar de què fareu en aquestes xarxes, de quines xarxes voleu estar, de com les gestionareu, de qui les gestionarà, de què publicareu, de què deixarem de publicar, etcètera. I això és molt important, i abans ho deia la directora general de la Generalitat, que ho feu amb cocreació, sisplau. Agafeu el vostre equip i assenteu-vos en una taula i parleu de com podem gestionar les xarxes, sumeu idees, feu una cosa que no sigui, diguéssim, que intenteu sortir de l'esquema bàsic, que és difícil, però dediqueu temps a seure i a pensar què fareu a les xarxes. Sense cap pressa per debutar a les xarxes. És millor tenir clar què farem a les xarxes i ja obrirem el perfil d'aquí un mes, que no pas obrim el perfil i després ens asseiem a parlar de què farem a les xarxes. Per tant, tranquil·litat.
cap pressa per obrir les xarxes. Pressa per asseure's, mirar a quines xarxes estarem, tenir clar que cada xarxa té una dinàmica diferent i avui ho veureu. Avui us explicarem Twitter i us explicarem Facebook i són dues xarxes que semblen el mateix però són radicalment diferents i la gent les utilitza de forma radicalment diferent i fins i tot els dispositius en els quals les consultem són radicalment diferents. I per tant hem de decidir a quines xarxes estarem i ho hem de decidir clarament, diguéssim, a quines xarxes tenim capacitat per estar. És molt habitual que quan et ve un client et diu jo vull estar a Facebook, a Twitter, a Instagram, vull tenir una llista de Spotify, vull tenir un grup de WhatsApp, un canal de Telegram i tal. I dius, molt bé, espera que tanco l'empresa i em fitxes a mi com a responsable de comunicació, em pagues un sou jo 8 hores al dia i pim-pam. No podem estar tot arreu i no serveix de res a tot arreu perquè no som ni la Coca-Cola, ni Movistar, ni la NASA. És a dir, triem a quines xarxes volem estar en funció del que vulguem fer. A Vilafranca us ho deia, jo recomano, pel tipus de gent que teniu i pel tipus de perfil que teniu, crec que hi ha dues xarxes bàsiques que són Facebook i Twitter, i algú es va dir, home, i Instagram també. Bueno, si teniu capacitat per estar a les tres xarxes, cap problema, però si heu de triar, teniu present que no podeu estar a les xarxes publicant un contingut cada any, sinó que s'ha de publicar amb una certa regularitat. Tornem al que deia, planifiquem. A quines xarxes podem estar amb una certa constància, amb un cert interès, no publicant fotos de paisatges que no ens porten enlloc, etcètera. I per tant, triem a qui ens dirigim, quin tipus de gent volem captar. Volem captar nois joves de 15 a 25 perquè no sé què, estigueu a Instagram. Que el nostre públic és més aviat un públic més aviat gran, madur, és complicat dir aquestes coses, com jo, per exemple, estigueu a Facebook, que és que a mi m'interessa publicar a últimes hores i que la gent vegi que estic en una conferència en el moment en què estic a la conferència i que, no sé què, estigueu a Twitter. És que jo vull associar la meva sindicatura a una llista de temes musicals, doncs estigueu a Spotify. Vull dir, en funció del que vulguem fer, triem una xarxa o en triem una altra, perquè cada xarxa té el seu públic i cada xarxa, a més, et condiciona el format. A Instagram no podem publicar links, a Facebook i a Twitter sí. A Facebook no cal que publiqui la foto de la meva vida, no cal que faci una foto amb 15 filtres, 85 contrallums, 25 no sé què, perquè no és el que es porta. En canvi, a Instagram, si faig aquesta foto, ho peto. Vull dir que cada xarxa té la seva idiosincràsia i abans el que hem de fer és planificar. Planifiquem on volem estar en funció del que vulguem fer. Punt número 1. És el que heu de fer quan us asseieu a parlar amb el vostre equip de com han de ser les xarxes. Un cop tingueu claríssimament, heu de fer un calendari de publicacions. No hi ha xarxa que funcioni efectivament si no té darrere un calendari de publicacions, que és una cosa que sempre és així molt etèria i molt mindfulness, que diem, però és bàsica. Per exemple, el fòrum, el Twitter i el Facebook del fòrum, estan excel·lentment gestionats. Com efectivament diu el president, darrere tenen un calendari de publicació. Jo sé que el 29, no sé quina síndica, fa una xerrada a no sé on. I ja està apuntat al calendari que aquell dia hem de fer alguna cosa de la síndica de tal lloc. Jo sabia que ahir la síndica de Santa Coloma de Gramenet presentava la seva memòria. Per tant, ahir ja no vam publicar res, no vam programar res més que no fos la síndica de Santa Coloma de Gramenet ha presentat la seva memòria. I aquí podeu descarregar-vos la memòria, etcètera. És a dir, una planificació que us permeti, saber que hi ha a llarg termini, que us permeti elaborar continguts si l'heu d'elaborar, perquè potser us interessa fer una creativitat pel Dia Mundial dels Drets Humans, i us interessa fer una foto maca amb un text, no sé què, que tingueu un temps per fer-la, o heu d'encarregar-la que la faci algú. Tot això en planificació es pot fer més. El que no ho fareu és del dia pel dia, per dir-ho així, i que us permeti la tranquil·litat. De dir, hosti, jo he planificat i per tant jo vull estar a aquestes xarxes i vull publicar un post cada 2 dies. I per tant, aquest dia dilluns toca aquest post i aquest dimecres toca aquest post. I a més dijous, com que tinc una reunió amb tal associació de veïns, doncs també farem per fer una foto i excepcionalment en comptes de publicar divendres, que és quan tocaria, farem dijous. És a dir, tenir-ho clar perquè no sigui avasallador, per dir-ho així, estar a les xarxes. I com us repeteixo, tranquil·litat, honestedat, planificació i constància. S'ha d'estar a les xarxes amb constància, és a dir, no podem estar a les xarxes el dilluns, 10 dies no hi som, el dia següent sí que hi som, després estem 3 dies que publiquem 15 continguts cada dia, després pleguem. Això no pot ser, diguéssim, per una qüestió de salut vostra,
I no pot ser per una qüestió que hi ha xarxes que ho penalitzen. És a dir, si tu en Facebook publiques 3 posts en una hora, Facebook et considera un spammer, que estàs aquí. I com que a més Facebook, una altra de les coses que hem de dir és que les xarxes manen més que vosaltres. És a dir, que Facebook, dels 4 continguts que li entris un dia, decidirà quin és el contingut que li agrada més. I és el contingut que viralitzarà, i els altres continguts que a tu potser t'interessen molt, ell dirà, per què? I els posarà allà, que si algú ve a la vostra pàgina i els veu, sí que els veurà, però que ell no farà res per moure'ls. Vull dir que planifiquem, siguem constants, però en funció de cada xarxa sabem que a Facebook no podem publicar 4 posts en una hora, i que potser Facebook és un post cada 2 dies o un post cada 3 dies. En canvi, Twitter menja més, i potser un post cada dia o un cada 2 dies. Cada xarxa té la seva idiosincràsia, però si no ho recolzem amb una constància i amb una planificació és molt difícil que ens puguin funcionar les xarxes. Poca cosa més a dir, és a dir, que els hi perdeu la por, sisplau, que no passa res estar a les xarxes. Que us criticaran, sí, ja us critiquen ara les xarxes, no sé que sigueu estupendos i fantàstics i ho feu tot molt bé, que no existeix, ja us deuen criticar les xarxes. És el món on vivim, podíem anar-nos a viure on no hi ha xarxes. Groenlàndia potser no passa, no? Però... Exacte, és veritat. Vull dir que és el món on estem i que podem obviar-lo, o si som unes sindicatures podem estar a les xarxes per això, per parlar amb la gent. I una cosa molt important, per escoltar la gent. No estem a les xarxes per vendre el nostre peix. Estem a les xarxes per vendre el nostre peix, òbviament, però estem a les xarxes per escoltar la nostra ciutadania, aviam què diuen, i les xarxes us permeten estar en grups on segur que es parla de moltes coses que potser no tenen a veure amb la vostra activitat, però que tenen a veure amb el vostre municipi i que, qui sap, us poden donar peu a obrir un expedient d'ofici, us poden donar peu a intervenir en una situació que no és del tot justa, us poden donar peu a... És a dir, les xarxes és una gran plaça pública on la gent parla de moltes coses i jo crec que les sindicatures hi han de ser-hi primer per vendre el seu peix, per vendre el que fan i el que deixen de fer, i segona i molt important per escoltar, i tercera, estem en un entorn conversacional, estem a parlar amb la gent, és a dir, estem a les xarxes per parlar amb la gent perquè vulguis o no, les xarxes, allò que us deia de la tecnificació que hem aplicat sobre una cosa que ja existia, que són les xarxes socials habituals, aquesta tecnificació ha anat acompanyada d'una altra cosa, que és que els ciutadans, la ciutadania, s'ha convertit en ciutadania crítica, ciutadania que vol parlar i que a més té les eines per parlar i a més per parlar massivament. Vull dir que ja no és la ciutadania d'abans, que els divendres a la nit posava l'1, 2, 3 i ai, que bé, molt bé, clar, anem a dormir i demà posarem el Banri Flappy. Ara la ciutadania vol xerrar, vol parlar, vol dir les seves coses, vol explicar, vol parlar amb vosaltres directament i vosaltres esteu allà per parlar. És a dir, és un aparador, però també és un lloc on parlar. Parlar no vol dir que hem de posar, i això és una altra de les coses que sempre hem de dir, no vol dir que hem de posar un comentari agradable o respondre a qualsevol cosa que ens diuen. Un like és parlar com a mínim, és a dir, un gràcies, no cal posar sempre un gran paràgraf perquè això seria ingestionable, però parlar. A les xarxes és un entorn de parlar, de conversar. I és un entorn de fer comunitat. És un entorn de tenir la vostra comunitat. Les xarxes a nivell de màrqueting serveixen perquè les empreses tinguin una comunitat al seu voltant. És a dir, tenen uns clients potencials, els quals coneixen molt bé, i en el vostre cas és el mateix. És a dir, vosaltres obriu un perfil en una xarxa i automàticament se us hi posarà gent a la qual li interessa el que feu. Alguns per compromís, d'altres perquè realment els interessa el que feu, d'altres per altres raons, però són la vostra comunitat. I, per tant, és la gent amb la qual heu de parlar en primera instància i és la gent amb la qual, diguéssim, us permet saber com respira la població, la ciutadania, respecte a la vostra activitat. Per tant, heu de parlar amb aquesta comunitat i heu de donar-li el que a la comunitat li pot interessar. I això és important a l'hora de publicar, perquè aquí parlàvem, és que jo tinc un contingut cada setmana. Bueno, tu generes un contingut cada setmana, però tens una comunitat que li interessen altres coses que potser no són de la teva pròpia activitat, però que són coses que a la teva comunitat li interessen. I per tant, jo què sé, si és la festa major de tal barri, doncs, ostres, mira, us passem el programa de la festa major de tal barri perquè creiem que us pot interessar i aprofitem per desitjar bona festa major als del barri X. No té res a veure amb l'activitat de la sindicatura, però a la vostra comunitat li pot interessar.
I així moltes coses. I tampoc no us penseu que la gent a les xarxes busca el millor nen de la classe. És a dir, som humans i per tant ens podem equivocar, les xarxes ho saben i les xarxes tenen mecanismes perquè quan us equivoqueu pugueu corregir això que deia el president. Hi ha mecanismes perquè pugueu corregir i hi ha un mecanisme que el tenim tots, que és demanar disculpes, reconèixer que ens hem equivocat i a partir d'aquí continuar. És a dir, que no tinguem por tampoc a espifiar-la quan estem a les xarxes, perquè les xarxes tenen mecanismes per resoldre això i tenim l'honestedat aquesta que us deia de dir, escolta, m'he equivocat i en aquest cas no puc fer res més que demanar disculpes i encara, diguéssim, aconseguiu girar aquesta animadversió que podíeu generar i abans amb el Pablo em pensàvem, a Barcelona hi ha hagut casos de gent que estava molt crítica amb la sindicatura, us ho explicarà, i que gràcies a una bona gestió de les xarxes doncs aquesta animadversió s'ha convertit en, home, no et diré, no sé si en una adoració cega, però com a mínim, diguéssim, en una cosa neutra, de dir, vale, aquesta senyora fa la feina que ha de fer i algunes vegades la feina que ha de fer potser no encaixa amb la que jo faria, però és la seva feina i em sembla bé i sobretot m'ha parlat, se m'ha dirigit i he pogut parlar amb ella i m'ha explicat i això és l'important de les xarxes socials. Per tant, ja acabo. De fet, el fòrum mereix una placa ja només per donar-li micro a gent que li agrada tant xerrar. Tranquil·litat, honestedat, constància, planificació i estar a les xarxes, perquè és que no podeu no estar-hi. I pensar que les xarxes han vingut per quedar-se. I està una mica al quite, és a dir, ara tenim aquestes xarxes, però demà en surt una altra i potser aquesta altra ens beneficia més i per tant hem de ser permeables a anar a aquesta altra xarxa. És el món on estem i és on ens toca conviure. Jo, diguéssim, com a introducció al món de, diguéssim, espero que heu perdut la por a les xarxes i a partir d'aquí ja comencem la part pràctica, que és quan tornareu a agafar por a les xarxes i quan sortireu d'aquí... Amb el Pablo no, amb el que us explico jo sí. Sembla molt complicat, però tireu-vos a la piscina. I escolta, si ho feu malament, corregiu i no passa res, no hi ha res que quedi per sempre, per dir-ho així. Ja està, ja estic, perdoneu. Jo us parlaré de Twitter i de com obrir una pàgina de Twitter. Primer de tot us volia preguntar d'aquí, de totes les sindicatures que estem, quants no teniu Twitter? Si podeu aixecar la mà. No, quants no? Meitat o més de la meitat? Perdona? Com a institució, a nivell personal no, com a institució. I algú s'atreviria a fer un ara? Amb uns passos bàsics que jo aniré explicant. No sé com quedarà a nivell format, crear el compte. No sé si també porteu material gràfic, tipus logo de la sindicatura o alguna cosa així que puguem posar. Clar. Això és de planificar. És un dels casos, per exemple. Farem una cosa, jo primer us explico amb el PowerPoint i després creem un. Jo primer us explico. És un tutorial molt, molt bàsic. Veureu que és gairebé de siguiente, saps? Siguiente, però bueno, això ho teniu. A part d'això, aquest PowerPoint que veureu ara, jo després l'envio, no sé si al Marc, al Lluís o al Toni o qui sigui, i que ho distribueixi. I així ho teniu i quan ja feu la planificació que diu el Marc, ja podreu obrir-lo amb certes garanties. Crear un compte de Twitter. Per començar, alguna molt bàsic, cal tenir un correu electrònic, lògicament. És preferible i molt recomanable que sigui lligat al de la institució. És a dir, perquè les persones marxen però la institució segueix. Si jo el tinc lligat a pablomonfort@gmail.com, la nova persona que entri a encarregar-se d'això, si jo l'endemà marxo, serà un problema. Llavors, si teniu correu institucional, que segur que tots teniu, ho lliguem a l'institucional. Llavors ja entrem. Anem a la pàgina web de Twitter, twitter.com, ens surt aquesta home i veureu que a baix i al centre, botó de registra't. Cliquem. Una vegada clicat el botó de registra't, et diu que creïs un compte amb nom i telèfon. Jo personalment no m'agrada posar el telèfon, personalment. Si a algú li agrada, també genial que el posi. Però a baix, molt petitó perquè no el poseu, però podeu canviar pel correu electrònic. Poseu el correu electrònic i algun consell amb el nom és que poseu les paraules síndic o síndica, defensor o defensora i el municipi on esteu.
eviteu preposicions tipus de... Jo sé que hi ha algun síndica que teniu síndic de, síndic... No passa res, tampoc. Però bueno, si es pot evitar i fer un nom més curtet i anar a síndica, municipi, síndic, municipi, defensora, municipi, millor. Llavors, quan cliquem al botó següent, ens surt aquest menú, que, bueno, veurem, ho miro aquí el paper perquè no ho veig gaire bé des d'aquí. Ens surten 3 opcions, que es connecta amb persones que coneixes, treu més profit del Twitter o rep la millor publicitat. Jo us he marcat una mena de tics o de creus en funció del que crec que cal o no cal. Per exemple, la tercera, rep la millor publicitat. Fora, no cal. Twitter, a més, bombardeja mails. Si cliques això i cada dia tindreu un mail amb coses que segurament no us interessin massa. La primera sí, la primera és una mica funciona com LinkedIn, quan tu et crees un compte de LinkedIn ja associa el teu correu a tots els teus contactes que tens en aquell correu i aquella gent sap que estàs a Twitter en aquest cas a LinkedIn, en aquest cas a Twitter. I així ens troben i nosaltres trobem també aquesta gent que ja són contactes nostres a través del correu. Treu més profit del Twitter. Aquesta és la segona opció, la podeu marcar o no en funció. Ells us recomanen comptes a seguir en funció del que ja esteu seguint, publicacions que podeu consultar en funció del que ja esteu mirant durant aquest temps, com si diguéssim, us monitoritza una mica l'activitat i us fa recomanacions en funció d'això. Cliquem una altra vegada següent i ens surt aquest menú. Jo aquí a la tarda vaig crear aquest perfil fals, per cert, em confirmeu que no hi ha síndic a Manresa, oi? Bueno, vaig crear aquest perfil fals perquè el veieu, aquesta mateixa tarda estarà eliminat. Crear compte, el que us he dit del nom, el correu associat, o si algú prefereix el telèfon, us sortirà l'opció de telèfon, tornem a clicar al botó blau registra't, llavors, a partir d'aquí us envia o un codi de verificació al correu electrònic que heu posat, no us agobieu, normalment triga 2 minutets, no és immediatament, potser triga 2 minutets, o si poseu al mòbil, us envia un codi al mòbil. Llavors l'introduïu aquí, i ja el teniu. Llavors us demana generar una contrasenya, també la genereu. Llavors aquí ja comença una mica a maquetar una mica el compte. El primer que us demana és la foto de perfil. Les mesures són aquestes, 400 píxels per 400 píxels. No us agobieu, no és res difícil. Al final, qualsevol logo que vosaltres tingueu guardat a les vostres carpetes de les sindicatures tindran més o menys aquestes mesures. Si no, tu quan poses la foto també et deixa moure per dins perquè tal surti el logo. O sigui, perfecte. I aquí sí que és recomanable que poseu el logo de la institució. Perquè després, la part de dalt, la part que està darrere del logo de la síndica, seria la foto de portada ja. Llavors, s'obre un menú on podem escriure la biografia, que és justament el que hi ha sota de la foto i de l'usuari. A partir d'aquí nosaltres podem dir, defensem els drets de la ciutadania, cada ciutat, podeu posar hashtag ciutat, per exemple, això cadascú ja s'ho pot fer. Llavors s'obre un altre menú. En què estàs interessat? Jo això ja és molt personal, del que vulgueu fer vosaltres. Us dona una sèrie de matèries, podríem dir, ciència i tecnologia, política, la Liga, televisió. Podeu donar-lo o a dalt teniu el botó de Skip for Now a dalt, ben petitet també perquè no cliqueu, però cliqueu i us salteu tot això. Que potser també us interessa clicar alguna cosa, per exemple polítics o govern. Llavors sobre això, que és com el d'abans de matèries, però en persones. I et recomana seguir persones. Normalment són persones que estan en un moment que ara mateix a Twitter són molt influents. Aquí teniu exemples. Teniu el Guaidó a baix, teniu l'Albert Rivera. Li podeu donar a seguir si voleu. I si no, a dalt teniu el mateix, que és no marcar res, apreteu Next i ja està. S'us obre aquest menú, que és per activar les notificacions. Aquí sí que heu de clicar Allow Notifications, permetre-les, perquè així cada vegada que algú us etiqueti amb l'arroba i digui la síndica BCN tal, vosaltres rebeu una notificació. Cada vegada que us responguin un tuit, vosaltres rebeu notificació. Qualsevol cosa que estigui relacionada amb la teva activitat de Twitter, ho rebreu. Llavors, això és preferible activar-ho. De fet, obligatori activar-ho.
I ja està. Sí, és que crear un compte seria això. O sigui que jo crec que no hauria de tenir por i és així de fàcil. I crear-lo són 10 minuts. La mida de les imatges quan les hem de publicar. Bàsicament, heu de fer cas a la portada, que és la de dalt de tot, 1.500 per 500. Aquesta sí, perquè si no es deforma molt i queda una foto horrible. I realment, al final, és la nostra imatge, no pot quedar una foto. Llavors, si no tenim una foto que sigui així panoràmica o que puguem adaptar una foto ja existent a aquesta mesura, no ens interessa publicar res. Hem d'intentar, si teniu algú de comunicació, si teniu agència, si teniu el que sigui, que la foto sigui així. La del logo de 400 per 400, el mateix, i els altres dos són post d'imatge o post de link. Post de link no us preocupeu perquè us ho genera sol. Això no hi ha cap problema. I el post d'imatge posa 1024 píxels per 512 píxels. Tampoc us preocupeu, una foto amb el mòbil ja està. Més o menys té aquestes mesures i a quadre no hi ha problema. Si vosaltres feu un tuit i ho acompanyeu d'una foto, avui ens hem reunit amb tal associació i heu fet una foto d'això, ja està. Però la portada sí que és la que s'ha de seguir, bàsicament. Coses a tenir en compte. Tenen millors resultats totes aquelles publicacions que van acompanyades d'una imatge. A l'antiga sessió que vam fer el Dueto ja us ho vam explicar, aconseguiu imatges de recurs. Sempre que tingueu reunions, sempre que visiteu algú, per molt que no us acompanyi ningú i aneu sols o soles, morro i amb qui estigueu li demaneu pots fer una foto? I ja no per aquella imatge, per aquella publicació només, per aquell post, sinó perquè tot això ho pots anar guardant i al final és material de recurs perquè tal dia sí que no podràs tenir una fotografia i podràs tirar d'aquella fotografia. Etiquetar sempre que sigui possible. S'etiqueta amb l'arroba. Posem arroba i llavors ja quan comencem, quan ja posem, jo sempre que us etiqueto i quan ja poso sin, de sindicar alguna cosa, ja em sortiu tots. Arroba, poso sin i ja us sortit tots. Si no, escric una mica més i ho poso. L'ús de hashtags. Nosaltres a Barcelona, per exemple, jo és el que recomano, però això ja és més personal, fem servir hashtags de tres modalitats, podríem dir. Hashtags amb el municipi... un hashtag, perdó, us explico què és un hashtag primer. Hashtag és l'almohadilla i una paraula. I què vol dir això? Això, si us hi fixeu, es marca en un color diferent, que no és el color de text, sinó que és un color clicable, que podríem dir. Tu vas allà i llavors et surten una fila de tuits, tots els tuits ordenats cronològicament o per importància, en funció del que ordeneu, amb aquell hashtag. Llavors, si tu fas hashtag Barcelona, hashtag Terrassa, hashtag Sabadell, tens més opcions d'arribar a més gent, perquè hi ha gent que sí que fa aquesta cerca per hashtags. Llavors, aquests hashtags amb el municipi al qual parlem, jo crec que és important i sempre que pugueu publicar-lo així. Després, hashtags tipus la síndica denuncia, la síndica respon. Nosaltres, per exemple, quan anem a mitjans de comunicació amb la síndica de Barcelona, quan anem a la COPE, quan anem a on tinguem col·laboracions, a Onda Cero, a Barcelona Televisió, posem el hashtag la síndica respon. I, per exemple, quan fem nota de premsa, la síndica denuncia aquesta situació. I és un hashtag que a poc pot anar generant en xarxa. Anar generant en xarxa i és comprovar si funciona o no. I l'últim, hashtags per efemèrides, que jo crec que això aquí és molt important perquè vosaltres feu tots els articles del Dia Internacional de Síndrome de Down, el Dia Internacional de Discriminació Racial, i tots aquests articles que feu, al final, traslladats a Twitter, tenen un hashtag, sempre. I és un hashtag que té tendència i que l'utilitza la gent i la gent clica per veure qui publica sobre això. Llavors utilitzem-los. Dia Internacional contra la Discriminació Racial, per exemple. Etiquetar, sí, clar, el hashtag també se li diu etiqueta. Etiquetar és que jo poso l'arroba síndica Terrassa i ella rep aquesta notificació. Però si jo poso hashtag la síndica respon, la síndica Terrassa, ella no rep res. Però sí que si cliques allà se't desplega un menú, una pantalla, on veus tots els hashtags aquests. Llavors, això jo ara tenia una mica d'explicació del menú de Twitter, però clar, m'agradaria que podeu veure-ho, perquè si no... Però si no us ho explico així... A Twitter, al menú superior a l'esquerra, veureu que teniu 4 opcions, que és, una es diu inici, a dalt a l'esquerra. Inici és, veieu tot allò,
de la gent que seguiu. Tot allò que publica la gent que seguiu. Després hi ha moments, són el recull de notícies més vistes. Gerard Piqué, no sé què, però molt mediàtic, o sigui, jo crec que no us interessa per res la pestanya en moments. Després hi ha notificacions, que és el que dèiem abans, qualsevol persona que ens etiqueti, qualsevol comentari que rebem, ho rebrem aquí, a notificacions. I missatges. Els missatges veureu que és el típic logo d'un sobre, i els missatges és important que sapigueu que el missatge és directe, no és públic. Jo no puc veure, o sigui, són missatges privats. I només puc enviar missatges i que m'enviïn missatges si ens seguim mútuament. És a dir, des de la síndica de Barcelona, si seguíssim a la síndica de Sabadell, però la síndica de Sabadell no ens seguís a nosaltres, no ens podríem enviar missatges. És important la retroalimentació, que ens seguim els dos. Aquest és el menú superior de l'esquerra, i el menú superior de la dreta, si cliqueu al logo, sortirà la foto rodoneta amb el vostre logo, cliqueu, i aquí teniu diverses opcions, teniu unes bastantes més, però aquestes jo crec que són les importants per vosaltres. Perfil. Perfil, accedim al nostre timeline. O sigui, tot el que nosaltres publiquem, retuitegem, donem like, el que sigui, però tot el nostre només. Llistes. Les llistes, tu amb els usuaris que segueixes a Twitter i que et segueixen, pots fer llistes. És a dir, pots seleccionar X usuaris i posar-los a una llista de polítics, a una llista d'Ajuntament, a una llista de periodistes. I després, per fer enviaments a través de Twitter, és més fàcil. Però bueno, això ja seria un següent nivell, això no seria el primer nivell de Twitter. Llavors, queden promoció Twitter Ads, és promocionar continguts pagant. Nosaltres a la Sindicatura de Barcelona ho hem utilitzat, no és car en proporció dels resultats que pots aconseguir, però sempre has de tenir un contingut a donar que sigui interessant, és a dir, que sigui important pel vostre municipi. També podeu promocionar, presentar la vostra queixa a la Sindicatura de Greuges Municipal, però jo intentaria que potser fos un contingut una miqueta més destacat, més que promoció pròpia de la institució. Després teniu una pestanya que es diu Analítiques, que ens permet tenir el resultat de la gestió de Twitter. Quants tuits hem fet, quantes impressions han tingut, que vol dir que és quanta gent ho ha vist, he guanyat o he perdut seguidors aquest mes, quin ha estat el tuit que ha tingut més activitat pels nostres seguidors, tot això. I això al final ens dona valor, perquè podem saber què és allò que està tenint més èxit a la nostra xarxa social, en aquest cas Twitter, i què és allò que no. I l'últim, la típica pestanya de configuració i privacitat, que aquí podreu canviar paràmetres com idioma, contrasenya, com voleu que us surtin els tuits, el color de Twitter, el que vosaltres vulgueu. Sí, també és el que us deia el Marc, depèn com, no cal que estigueu cada dia presents. No cal fer llistes, no cal fer... No, per exemple, les llistes és un altre nivell. Què és el que caldria? Sí. Mira, per obrir un Twitter, jo, el de les imatges... El primer de tot, on ha començat, abans és les tres primeres... Mira, bàsic, jo crec que a part de tots aquests passos, que us els enviaré i ja ho tindreu, o sigui que tingueu una imatge a nivell gràfic de 400 x 400 i de 1.500 x 500. Bàsic, perquè nosaltres podem obrir un Twitter amb una sindicatura, però sense imatge és molt pobre. Esperem-nos a tenir-la. I més coses més importants, el que deia el Marc, planificació una mica. És a dir, per exemple, nosaltres des de Barcelona què publiquem al Twitter? Doncs publiquem des dels articles que feu tothom, totes les nostres aparicions a mitjans de comunicació. Avui la síndica ha anat a Onda Cero i ha parlat dels problemes de la instal·lació municipal Vall d'Hebron. Reunions que tenim. Ahir ens va visitar, per exemple, una delegació de Corea del Sud. Ens fem una foto amb ells, publiquem i expliquem que nosaltres ahir vam explicar la nostra tasca i el nostre funcionament, aquesta delegació, foto i ja estem presents. Continguts tindreu sempre, o sigui, pel contingut no us preocupeu perquè jo crec que contingut tindreu sempre. Sí que és veritat que jo crec que si us obriu un Twitter, feu una planificació almenys, potser no dilluns això, dimarts això, dimecres això, però sí de tipus de publicacions una mica. Quan vaig a un mitjà de comunicació és susceptible de publicar.
Quan faig una nota de premsa, no és susceptible, és obligatori de publicar. Quan vaig a una reunió, doncs potser és susceptible de publicar. Nosaltres, i segur que ho feu també vosaltres, fem el programa de visites als barris de Barcelona. Doncs això també fem una publicació. Avui hem estat al barri de Sarrià i aquestes han sigut les queixes i fotos amb l'associació de veïns. Jo crec que continguts no us faltaran. Per exemple, en el meu cas, jo quan estic a l'oficina ho faig amb l'ordinador, però jo tinc el Twitter de la síndica aquí al meu mòbil. Les fotos les tens aquí a vegades, és més fàcil. Sí, correcte. Exacte, per exemple, el tens aquí. Jo crec que és a hores d'oficina, quan puguis estar a l'oficina, ordinador, i quan no, mòbil. Sí que us recomano que el tingueu, si ja que teniu un Twitter, que el tingueu al mòbil, lògicament, perquè potser enllaceu un parell de dies de reunions i si sempre heu de dependre de l'ordinador, al final no. I això, quan passo a Twitter, vibra i t'enteres. I ja està. Però això també depèn, depèn molt de la xarxa en la qual estiguis. Val? Per exemple, Twitter és una xarxa molt més impulsiva i per tant és molt més mòbil. Val? És a dir, Twitter és més, perdó per l'expressió, però el calentón del moment, llenço el tuit i per tant es treballa moltes vegades més des de mòbil i en canvi Facebook és una xarxa més de cocció lenta, per dir-ho així, no busca tant l'última hora i es treballa més des d'ordinador de sobretaula o des de portàtil. I a més, les aplicacions que tens a Facebook, per exemple, a ordinador de sobretaula i les que tens al mòbil no són les mateixes. Per tant, a vegades hi ha unes confusions a dir que jo això puc fer-ho amb el mòbil però no puc fer-ho amb el sobretaula, és que no és igual. Sí, però no és recomanable, perquè al final, el que dèiem dels arrobes, nosaltres, per exemple, a Twitter som @síndicabcn i a Facebook crec que no som síndicabcn, som síndicabarcelona. Llavors, si tu publiques el mateix, et surt allà una arroba, per exemple, tu dius, a Twitter sí que publico, l'arroba síndicabcn denuncia tal situació. Sí que es pot automatitzar que tu publiqui Facebook al moment, però clar, ja és una arroba i un sistema d'etiquetatge que no és adequat ni és correcte per Facebook, perquè estàs tenint el de Twitter. I si passa al revés? El mateix, passarà el mateix, tampoc. És preferible que tu copiïs el missatge igual, el copiïs a Facebook i treguis un moment l'arroba i posis la síndica de Barcelona. I ja està, ho separis i ja està. Tampoc és tanta pèrdua de temps. Vull dir, si tenim 6 o 7 xarxes, sí, però no és el cas. Nosaltres, per exemple, a Barcelona tenim Twitter i Facebook. Com a molt podries tenir Instagram i LinkedIn i jo no aconsello estar a les 4 perquè no crec que calgui estar a les 4. Vull dir que no és tanta pèrdua de temps no replicar el mateix missatge que a xarxa social. Mira, està posat, no? Sí. Aquí de la dreta teniu per fer tuits o aquí. Hi ha dues maneres. O el que passa o al Twitter. Si nosaltres anem a tuitar, afegeix foto o vídeo. I aquí puc obrir... Sí, no, però la que d'avui. Vale. Aquí, perdó. Aquí veureu coses que potser... Que quedi aquí, Primer agafo aquesta. Bon enviat, no era jo, bon enviat. Exacte. Podeu agafar més d'una, també, però bueno, anem a fer-ho de les dues maneres. Agafeu aquesta només, vale? Obre. Escriviu el text que sigui i torneu a clicar al mateix botó i us surt, afegeix més fotos. El mes, ara et dic què és, espera. I podeu, agafo una altra, la poso i ja estic amb 2 fotos. El mes, afegeix un altre tuit, sí, és una altra cosa. El mes és per fer els fils, que ara estan tan de moda. Sí. Com que no tinc prou amb 280 caràcters, faig un article de 3.000 caràcters i enllaço 15.000 tuits. Una altra opció que teniu, veieu aquí sota les fotos, qui hi ha en aquestes fotos. Llavors aquí, de fet, és que no cal ni l'arroba, crec, però bueno, síndica, i mira tot el que surt. I aquí ja podeu etiquetar tots. I això és perfecte que ho feu, i molts dels que teniu Twitter ho feu i ho feu bé, perquè així tots els que estem etiquetats ens vibra el mòbil al moment. Ho rebem i podem retuitejar, fer xarxa i fer més gran el fòrum. Teniu fins a 10 persones és el màxim. Twitter no deixa més que 10 persones. Voleu afegir una altra? Torneu a posar síndic de Sant Cugat, i així fins a 10. Si després voleu treure algun, veureu que aquí a la dreta teniu els tics en blau. Sí, puc treure'l. Tingueu en compte que moltes vegades les xarxes socials, la gent les utilitza no com a xarxes socials, sinó com a cercadors.
Moltes vegades la manera d'accedir, i cada vegada més, es calcula que hi ha un 25-30% de cerques que ja no es fan a Google, sinó que es fan a les xarxes socials. Per tant, si jo vull contactar amb el síndic de Vic, segurament és molt probable, o és probable, que me'n vagi a Facebook i posi síndic Vic, aviam què em surt, o que me'n vagi a Twitter i posi síndic Vic, aviam què em surt. Per tant, en els comptes personals jo no sóc partidari de posar el telèfon, certament, perquè tampoc no cal que tingui el meu telèfon tothom, però amb el telèfon de la sindicatura, de manera que els hi puguis facilitar a la gent que et pugui trucar al telèfon de la sindicatura, no ho veig tan malament. Igual que posem des d'aquest punt de vista, tingueu present que hi ha un altre nivell, diguéssim, això influeix en els cercadors, és a dir, sortireu als cercadors, la informació sortirà als cercadors, sortirà a Google, la gent fa servir les xarxes com a cercadors, i hi ha una altra cosa que ja és molt tècnica, ja seria, diguéssim, d'aquí 4 jornades, si un cas, que és el posicionament. Això també us posiciona al moment que la gent busca síndic a Google, us posiciona més amunt o més avall. Per tant, és important, i una de les coses que quan fem Facebook jo us diré és no tingueu por d'omplir bé l'avió, és a dir, l'avió és important, que sembla que sigui, ara em fan explicar qui sóc jo. Tot això et posiciona, tot això permet que et busquin, tot això permet que et trobin i per tant permet que contactin amb tu. O sigui, et demana posar un telèfon també per enviar-te un codi de verificació. És a dir, si és un 93, si és un fixe, no rebrà res, no et servirà res. Llavors, el que sí que és recomanable és el que diu el Marc, posar el telèfon de la institució, de la sindicatura, a la biografia. Igual que el correu o qualsevol de contacte que tingueu i que us pugui trobar a la ciutadania. Ara, per distreure's l'atenció mentre ell posa la contrasenya, en allò que us deia abans de planificar, és important deixar tenir clar quin són el nom d'usuari, quina és la contrasenya i socialitzar-ho en un entorn limitat, òbviament. Més que res perquè no és la primera vegada que ens trobem en Facebooks o Twitters o xarxes que tenen el nom d'usuari claríssim però que ningú recorda la contrasenya que es va posar en el seu moment. I has de generar una contrasenya nova i tornem a anar a això, el codi del telèfon, etc. Per tant, tampoc no és que calgui publicar la contrasenya i el nom d'usuari al diari local, però sí que ho sàpiga unes quantes gent i que quedi apuntat d'alguna manera en algun lloc per evitar problemes posteriors, perquè és una xorrada, però ens hi trobem molt. La bio, per exemple, és una de les coses que heu de planificar bé. Quan dèiem dediqueu temps a pensar què posarem, és dedicar temps a pensar quina bio faré, tenir una bio curta, una bio llarga, és a dir, una descripció curta, una descripció llarga, perquè tot això són paraules que serveixen perquè us trobin. És a dir, i a més que ja ho teniu fet, i així ja ho teniu fet per múltiples xarxes. Generalment a Twitter demana una bio curta, però a Facebook pots posar una curta i una llarga, és a dir, una curta que sigui més eslògans i més claims i més el que sigui, més màrqueting, per dir-ho així, i et dona l'opció de posar una descripció una miqueta més llarga, que tot això, repeteixo, sembla una xorrada, però fa que et trobin. Per tant, quan us assenteu a pensar com estarem a les xarxes, a quines xarxes estarem, també és quines fotos farem servir d'imatge de perfil, quins textos farem servir a la biografia, quins links compartim, quins no, etc. Qui tindrà la contrasenya, totes aquestes coses. Sí, exacte. El text de la biografia és el que diu el Marc, és important. Ara el fem així per continuar passos. Per posar-lo en català, el mateix. Cliquem aquí, a la rodoneta amb el logo, crec que és aquí, settings, i l'idioma. El posem en català. Sí. I baixem a baix, qualsevol canvi que feu aquí, de configuració, ajustos, qualsevol canvi al compte, per molt que el canvieu aquí català, s'ha de baixar fins a baix i guardar els canvis. Tornar a demanar la contrasenya per guardar-los. I ara ja està tot en català. Llavors, el que es deia una mica abans és els dos menús que hi ha són aquest de l'esquerra, d'aquí dalt, inici, moments, notificacions, missatges. A inici ens sortiria, veus, et diu què, encara sense tuits? Per què? Però perquè no seguim a ningú, no perquè nosaltres no haguem publicat. O sigui, inici és veure el que els altres publiquen. A qui nosaltres seguim, publiquen. Moments, ho obro perquè ho veieu, però veureu que no... Feliz Día Internacional del Queso... No hi ha gaire cosa a fer a moments. Notificacions. Mira, hòstia, Toni, que ràpid que ets.
El Toni t'ha etiquetat molt bé, tu ho reps. Aquí et sortia un número 1 i si ho tinguessis al mòbil t'hagués vibrat el mòbil. I missatges, per exemple. Sí, no, això és una altra cosa. I missatges, el que hem dit. Jo si ara, per exemple, mira, anem a fer que el nostre primer seguidor sigui el Toni. Jolín. Vale, però jo segueixo el Toni i el Toni ja em segueix, oi? Vaig aquí dalt, vaig a missatges, vaig a missatge nou i aquí poso... Toni, com és el teu? Toni M. Prat. Aquí. I em surt, el busco, següent, i amb ell... Jolín, Toni, que ràpid, una altra vegada. El Toni ja m'ha dit bona tarda. I amb el Toni, ara per ara seria l'única persona amb qui em podria comunicar a través de Twitter des del síndic de Vic. Per què? Perquè em segueix i el segueixo. Llavors, els botonets. Quan nosaltres estem en un tuit, per exemple, ara estem en el perfil del Toni. Des de nosaltres, des del síndic de Vic. Llavors us surt el tuit i què podem fer amb el tuit, no? El típic bocadillo, fer un comentari. Aquí li posem... Hola, Toni. Posem respon i s'enviaria i sortiria a sota. Bàsicament, els dos botons per donar difusió a altres tuits són aquests dos. Això és retuitejar i això és m'agrada. Anem a clicar els dos i us explico què passa. Retuitejar, posem retuita. M'agrada, m'agrada. Llavors ara, nosaltres cliquem aquí dalt, per anar al nostre perfil, sempre aquí dalt, o per aquí també es pot, clicant directament aquí a Síndic Vic. Llavors ens surt aquí, el nostre perfil, ens surt el tuit del Toni, l'únic que hi ha perquè no hem escrit res nosaltres, i els m'agrada no surten al perfil. Però veieu aquí dalt que hi ha tuits, seguint, seguidors, agradaments, llistes i moments. Llistes i moments, oblideu-vos de moment. Anem a agradaments i aquest tuit ens ha agradat. Al síndic municipal de Granollers de Vic li ha agradat aquest tuit del Toni. Aquí també podeu veure seguidors. Veus, per exemple, ara seguiré a tothom qui ha seguit el síndic de Vic. I estareu rebent notificacions, entenc, si teniu el mòbil. I bàsicament és això. Per editar el vostre perfil, quan et toqui posar una imatge de capçalera, toques aquí, l'afegeixes, que si vols podem posar alguna. Teniu alguna del taller de la carpeta aquella? Sí. Bueno, poso aquesta mateixa. Aquí podem moure en funció del zoom que vulguem, aplicar, i ja la tindríem. Llavors, amb qualsevol foto que tingueu, al final podeu fer això per començar, la imatge de capçalera. Si després teniu una xula... A nosaltres, per exemple, us l'ensenyo a la síndica... Espera, trec aquesta primer. Llavors, amb qualsevol foto podeu fer això perquè la podeu moure i al final es veurà bé. Nosaltres, per exemple, a la Sindicatura de Barcelona ens vam fer aquesta creativitat, infografia, com li vulgueu dir, que és aquesta. A cara d'aquest senyor, fent valdre els teus drets i síndica. Clar, això ja sí que està molt adaptat, això ja sí que és una mesura 1.500 per 500, però això ja requereix un disseny. Vull dir que per començar podeu començar amb qualsevol foto i posicionar-la bé, que es vegi bé la persona, el síndic o la síndica i ja està. Anem a buscar, mira, per exemple, descartem això i anem a buscar #Vic. Aquí, perdó, això és un cercador. Aquí és on podeu trobar gent, comptes de Twitter i on podeu trobar temes. I un altre... Bueno, ara us ho explico. Posem amb l'almohadilla #Vic. I donem a buscar, aviam què surt.
Mira, fa un minut. Fa un minut s'ha utilitzat el hashtag Vic. El mercat del ram de Vic d'aquesta setmana estrena tal. Un minut, només. Aquest fa 3 hores. 9 minuts. Veus? Com utilitzar gent, hashtag Osona, hashtag Vic, hashtag París. Una escola d'allà, un AMPA. Mira, l'Ajuntament també l'utilitza. Exacte. I veieu, ja hem començat a tenir activitat. Tenim 100 notificacions, anem aquí dalt, cliquem i veiem què ha passat. La Carina, dius, hola, som Girona. Veus, això ho hem fet amb un tuit, però si ara nosaltres li donem a la Carina a seguir i ell ens segueix, que crec que sí, podríem anar aquí a missatges i enviar-li un missatge privat perquè ja ens seguim mútuament. El Carles també ens diu salutacions i missatges també tenim un nou. I el Toni ens ha enviat una foto. La intenció era que també prenguéssiu a fer un Facebook, però com veieu haurem de fer una tercera sessió, tercer taller. Unes coses a part d'això, és que abans quan el síndic posa això de les adoberies no com a Vic, m'ha fet pensar en una cosa que és important que quan feu la planificació i quan actueu a les xarxes ho tingueu clar. Veureu que posa molta gent en els seus perfils, tant si són de Facebook com de Twitter, com d'altres xarxes, no? Que es posa sempre un advertiment, és a dir, aquí no només opinions personals, és a dir, pel vostre... Clar, teniu la doble vessant, els que sou síndics i síndiques, que podeu tenir el vostre perfil personal i el vostre perfil institucional. Llavors és important que en el vostre perfil personal especifiqueu que aquí són opinions personals, perquè no s'us pugui mai dir que esteu fent proselitisme de determinada cosa amb el vostre perfil personal, és a dir, que quedi clar. I una altra de les coses que s'acostuma a posar és que quan fas un retuit, és a dir, quan fas això que deia el Pablo, que dones viralitat a un tuit que t'ha arribat, és a dir, el tuit t'ha arribat a tu i tu li fas un retuit, per tant el tornes a posar en circulació, que això no vol dir que estigueu d'acord amb aquest tuit, perquè moltes vegades fas retuit d'un tuit que no és perquè hi estiguis d'acord, sinó perquè més gent se n'enrigui del tio que ha dit la tonteria aquesta. I això són coses que a mesura que us aneu trobant, a mesura que aneu actuant a Twitter, ho anireu en l'avió. A l'avió. Veureu que molta gent el té. I una altra cosa que és important, que quan feu aquesta planificació que dèiem, tingueu clar el to que feu servir en els vostres tuits, que sigui un to bastant regular sempre, perquè sigui un to més... Podeu triar el to més juvenil o el to més formal o el to més no sé què, però que sigui un to que... Això és una gran conversa i llavors la gent ha de saber amb qui està parlant i ha de saber que aquest perfil té aquest determinat to i que, per tant, quan se surt d'aquest to és que alguna cosa passa, per dir-ho així. Vull dir que són xorrades d'aquelles que no les tens en compte, però que moltes vegades són importants per actuar a les xarxes. Això és un problema que hi ha... un problema no. Facebook, diguéssim, no pots crear un perfil com hem creat aquí amb un mail institucional. Necessites algú, una persona humana, per dir-ho així, que creï el... Però un cop el tens creat pots posar-hi molta gent allà dintre, és a dir, pots posar-hi un que sigui administrador, l'altre que sigui editor, l'altre que sigui subscriptor, és a dir, que pots assignar diferents rols i, per exemple, per això us deia jo, feu cocreació amb el vostre equip i poseu-los tots a gestionar el Facebook. Poseu-los tots com a administradors, de manera que si un marxa quedi l'altre, de manera que i si voleu posar algun administrador, diguéssim, que sabeu que no marxarà, perquè sabeu que el secretari municipal, perquè no pleguen mai, doncs poseu-hi, no? Però Facebook té aquest problema. Facebook té una altra dinàmica molt diferent de Twitter. Em sembla, o sigui, hem gastat molt temps en fer tot això de Twitter, penseu, i us ho repeteixo, un tuit té una vida de 3 minuts. Passats 3 minuts aquest tuit està perdut en el ciberespai. Tampoc tant, però vull dir que el Twitter és molt impulsiu, és molt per aquest moment. Si voleu coses més reposades, més explicar-vos-a bé, publicació de notes de premsa a Twitter, heu de publicar l'enllaç a la nota de premsa que publiqueu a la vostra web, no podeu publicar la nota de premsa íntegra, a Facebook sí, a Twitter podeu fer unes determinades coses que són molt impulsives però que tinguin una volada curta, per dir-ho així. En canvi Facebook té una xarxa més reposada. Twitter admet que li posis 15 tuits en una hora, no li és cap problema, en canvi Facebook 15 posts en una hora
el que us deia abans, et considera un spammer i per tant no et viralitza el contingut. No? Vull dir que cada xarxa té la seva dinàmica. Generalment les xarxes no les utilitzem soles, sinó que les utilitzem com a recurs, com a suport d'una web, que això també és important, on reposeu contingut, si feu la memòria, doncs la memòria es pot consultar a la web. Llavors que fem servir les xarxes per enllaçar amb aquesta web, però no publiquem mai la web directament a les xarxes, perquè no es pot. Però vull dir que, clar, hem parlat molt de xarxes i el sistema ideal és unes xarxes que es recolzen en una web que funcionen com a repositoris de continguts i vosaltres des de les xarxes enllaceu aquests continguts. Quedaria els que quedin. És a dir, pots tenir un síndic, per exemple, les agències, quan ens encarreguen el gestionar un síndic, per exemple, la web el Facebook del fòrum, doncs com a administradors hi soc jo, com a agència, hi ha el Toni, hi ha la Montse, i crec que hi ha algú més, el president, no sé, crec que hi ha més gent, no? Vull dir que si un dia, diguéssim, això ho porta una altra persona, doncs el meu s'elimina i continuen havent-hi el Toni, la Montse, és a dir, hi ha diversa gent que administra la pàgina i que no és pública. És a dir, ara es diu que Facebook començarà a fer públic que tu ets administrador de tal pàgina per major transparència, però vull dir que no té cap més implicació. Aviam, Messenger és una mica, sabeu el Google Plus? El Google, que és una xarxa social que va crear Google i que representa que s'havia de menjar el món i la tanquen la setmana que ve, perquè ningú entén com funciona. El Messenger una mica ningú entén com funciona. Et trobes amb converses que dius, a mi que m'interessa aquesta conversa, t'hi han posat i reps el mail, inclús a nivell de màrqueting hi ha molts recursos que no es fan servir, perquè el Messenger és raro i no l'entén ningú. Jo particularment crec que és un mal sistema el Messenger, que en Facebook vas que t'estrelles, que no cal recolzar tant el Messenger, que és molt invasiu, a més. No cal. Llavors, una altra cosa que us he dit abans, que és el linkar dues webs, dues xarxes, per exemple, jo que sé, que el mateix que publico a Twitter, ho publiqui a Facebook. Això és pràctic, però d'una banda hi ha el que deia el Pablo, que és superimportant, que és que els formats no són els mateixos i el nom d'usuari que tinc una xarxa no vol dir que m'etiquetin a l'altra i que em funcioni no sé què, però és que a més les xarxes tenen dinàmiques diferents. I una xarxa requereix uns timings i l'altra xarxa requereix un altre timing. Quan sigueu usuaris de Facebook, aprendreu que hi ha moments del dia en què les coses viralitzen més que d'altres moments. És a dir, no saps per què, però en un determinat moment aquella cosa viralitza més. Llavors, si unifiqueu xarxes i ho envieu tot al mateix moment per totes les xarxes, en un lloc funcionarà molt i a l'altre lloc no funcionarà gens. Per tant, és millor, com deia el Pablo, separem les coses. Aquí sé que a aquesta hora em viralitza bé i això mateix a Facebook ho posaré a les 9 de la nit, que és quan viralitza tot més bé, a partir de les 9 de la nit. Són dinàmiques. Nosaltres, per exemple, gestionem una pàgina web que és de continguts infantils i les coses viralitzen superbé a les 9 del matí i a partir de les 10 de la nit. I això ho hem anat aprenent amb el temps, i mirant les estadístiques, que això ja seria postgrau de Twitter i de Facebook, que ja el farem d'aquí 2 anys, si és un cas. Però vull dir que... Per què? Doncs perquè la comunitat que tenim són mames, i les mares arriben a la feina i el primer que fan és mirar el Facebook i a les 10 de la nit, quan han posat els crios a dormir, els han donat el sopar i no sé què i no sé quantos, doncs tornen a xufar-se i és quan els continguts viralitzen més bé. Per tant, publiquem les coses en aquests moments, encara que es refereixin a coses que passen l'endemà o que han passat el mateix dia. És una altra dinàmica. Sí, i a més això ho podem fer sense haver d'estar a les 10 tuitejant o fent un post a Facebook. Vull dir, això es pot programar, però això ja us ho explicarem Això és quart. En futures sessions. Espera.